És que si els de l'Espanyol ja són tòxics de per si al dia a dia, a Twitter, noi... El comentari, primer comentari. La pastilla, socio, qué cara de poligonero. L'altre, de qui és Barcelona? Dels barcelonins o dels culers? Quina tele, viva Barcelona. I llavors el Víctor li fica, segur que dels pericos de Cornellà no és. Equip de l'àrea metropolitana. Vinga, és que Víctor també, tio. Sí, sí. Lo dice uno que no es ni de la provincia de Barcelona. Te tienes que reír. Sí, sí. Un ha comentat purins d'Urgell. Que aquest que vigiló. Presuntament, Presuntament. Presuntament no mataron. Ja.